Benvolguda comunitat universitària. El passat 18 de novembre es va disputar els Campionats de Catalunya universitaris en vòlei femení. Les universitats participants varen ser la Universitat de Lleida, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat Internacional de Catalunya i la Universitat Pompeu Fabra. Les classificades per la següent fase varen ser la Universitat Internacional de Catalunya i la Universitat Pompeu Fabra. L'enhorabona a totes dues universitats i ens veiem de nou al febrer. Pel que fa al vòlei femení, les universitats classificades per la segona fase són la Universitat de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Girona, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Internacional de Catalunya. Pel que fa al vòlei masculí, les universitats ja classificades són la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat de Girona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Rovira i Virgili.